Els de la vila... Sobretot borregos i gamberros. Mos traten com a paletos. En Benidorm és gent estrangera tota. Els de Benidorm, cuernuts. Cuernuts. Cuernuts no som. Cornuts. Cuernuts n'hi ha en tota la província. La platja és millor. Si vens en l'estiu i necessites un municipal perquè vagi deixant-te pas... O no? Avui camine per la Marina Baixa amb la intenció d'investigar la relació entre Benidorm i la Vila Joiosa. Dos pobles que han crescut junts i que continuen banyats per un mar de rivalitats. No sé si avui acabarem en una batalla naval o, per contra, acabarem ballant junts los pajaritos. De moment, els pardalets ja m'han donat la benvinguda. Caga la Marcelà. Benidorm és la localitat de la Marina Baixa més poblada i un dels principals punts de destinació turística de tota Europa. A banda de disfrutar de les populars platges, pots endinsar-te pels carrerons singulars del nucli antic, conegut com el Castell. La Vila Joiosa és cap de comarca de la Marina Baixa. Regada per les aigües del riu Amadorrio, la vila viu de la pesca, la indústria del xocolate i del turisme. Pots recórrer els 15 quilòmetres que té de costa i banyar-te en alguna de les nombroses platges i cales de pedra. Ha arribat el moment que tots esperàvem, el moment de sentir parlar els pobles. Home, els vileros. Són més poblerins, no? Sobretot borregos i gamberros, perquè són prou gamberros. La gent de Benidorm pensa de los d'ací que són un poc curts, no? Mos traten com a paletos. Lo que passa que són més escandalosos. Benidorm el mentirós i la vila la santeta. La gent de Benidorm és massa païllos. És gent estrangera tota. Del poble que n'hi ha. En Benidorm, qui mal sopa mal dorm. A la vila, els homes guapos i les dones lletges. Bueno, a mi també m'agraden les dones de la vila. I així per Benidorm, les dones guapes. I els homes regular. O no? No, així la fama la que tenien els homes guapos. Les dones no, però els vileros... Home, més guapo que nosaltres sí, han sigut antes. Perquè els xiquetes d'ací tots estaven locos de la vila. I nosaltres no podíem fer això, perquè la dona de la vila no era molt guapeta. No... Mira, si no són guapes, són simpàtiques. No, si molt simpàtics sou, però s'heu posat a parir. Segur que també s'heu tret malnoms de categoria. Comencem pel de Benidorm. Ens ho expliquen els avis locals. Ai, és un nom molt llest, Paco, no sé si dir-lo. Antigament es diuen que Benidorm era la terra del cuerno, i es diuen cuernuts, perquè els homes potser estaven 6 mesos i potser estaven pescant i se n'havien d'anar a Cádiz o se n'havien d'anar en les almadraves i les dones es quedaven soles. Però és que en la vila, per exemple, o en Altea també se n'anaven i, sin embargo, no s'ho diuen, no ho han dit mai. És que les de Benidorm eren més modernes que les de la vila. I entonces, quan els homes s'anaven, elles seguien eixint, i en la vila les dones es tancaven, el mocaor al cap de dol, el mocaor negre, i no eixien. Però, claro, saps com són en els pobles de parlar, sobretot del poble del costat. No és una cosa molt agradable ni a la llengua ni a la persona, vamos. No, és un nom que existia antigament. De fet, avui ningú li diu a Benidorm ni pensar-ho. Ai, cuernuts. Benicuerno, per exemple. El cuerno, sí, és veritat. Els de Benidorm, cuernuts. Cornuts, també n'hi ha allà. Això abunda per tot arreu, i més avui dia, no? Sempre ha hagut fama de que volia buscar-se algun lío se n'anava a Benidorm. Jo no sé per què serà, perquè cuernos n'hi ha en tots els puestos. Pot ser que els de la vila anaren a por els cuernos als de Benidorm. Tota la vida mos han dit i ja està. Benidorm cuernos, pues Benidorm cuernos. Pues els de Benidorm, cuernuts no som. No són cuernuts. Cuernuts n'hi ha en tota la província. Cornuts, així m'agrada. Comencem punxant. Definitivament este programa promet. Anem ara a veure els de la vila. Com els diran a ells?
Els de la vila... Vileros, els vileros. De la vila, Vilero. Home, els vileros. Pues els vileros. La vila és molt vilera. Així que vileros, quina llàstima. Molt original no és, la veritat, però buscant, he trobat que fa temps tenien un altre malnom. Els deien garrofers, i sembla que aquest malnom tenia molta a veure amb la indústria del xocolate de la Vila Joiosa. Perquè ens parle d'este curiós malnom he quedat amb Pedro Miguel Marcet, treballador de Xocolates Valor. A Benidorm vos diuen garrofers. Què té que veure el garrofer amb el xocolate? És que en l'època de fam, després de la postguerra, que no havia farina. Entonces algú va inventar que molent el que és la garrofa podia fer farina. El que feia el xocolate va substituir la farina de dagsa o d'arròs per la farina de garrofa. Quin és l'origen del xocolate a la Vila Joiosa? La vila és marinera. Entonces els pescadors que anaven a la costa d'Àfrica, quan anaven a pescar, quan tornaven, potser sí que duien les bodegues carregades de la fava del cacau ja seca, i quan arribaven a ser la vila era justament on desembarcaven aquest cacau i era on començava a expandir-se la fabricació del xocolate. No sé si el xocolate endolcirà la relació entre els dos pobles, però segur que els pujarà l'ànim. I les rivalitats amb bon humor són més digeribles. Tu saps comptar? I això per mi. Pues en això ja no comptes. Vale. Benidorm és la localitat amb un major nombre de gratacels per habitant del món i la segona en nombre per metre quadrat, només per darrere de Manhattan. En canvi, el barri històric de la Vila Joiosa està considerat bé d'interès cultural. A la Vila Joiosa fan festes de moros i cristians i escenifiquen un pintoresc desembarcament des de la mar. I també de la mar ve la Mare de Déu del Sofratge, protagonista de les festes patronals de Benidorm. Una curiositat, a Benidorm viu actualment Manolo Escobar, el famós cantant de coples, mentre que a la Vila Joiosa viuen dos components del grup Locomia. Continuaran tenint eixa afició als ventalls o se n'hauran passat al xocolate? Finalment, la vila té 33.000 habitants, Benidorm en té vora 100.000. Ara bé, 25.000 són estrangers i de 14 nacionalitats diferents. Si has de preguntar l'hora, més val que portes diccionari. 33.000 contra 100.000. És clar que avui en dia Benidorm és molt més gran que la Vila Joiosa, però si mirem cap enrere, no ha sigut sempre així. De fet, fa uns 60 anys la cosa era ben diferent. Home, Benidorm, jo he conegut el que repartia carbó i en dia que mitja saca tenia prou per tot a Benidorm. Érem uns 3.000 habitants. Benidorm, pues, un poble de 4 pesquetes. Un poble molt dolç, molt guapet, molt carinyós i molt tot. Tot un desert de platges. I el casc antiu, que era molt xucutiu. Antes hi havia només 2 carrers. Bé, són èpoques que ara és al revés. La vila eminentment era marinera, però al voltant de la mar tenia indústria. En aquests anys sí que la vila li donava menjar a Benidorm. Perquè tenia el xocolate i la sàcia. Fins als 60 va ser el boom turístic. Però per turisme de la gent que va veure en el que havia de platja el que podien muntar. Gent que tenia 2 bancalets a la vora de la mar que no li volia donar ni un duro a ningú, ara hi ha uns hotels i s'han fet multimilionaris. La vila segueix sent la capital històrica, això no mos ho pot llevar ningú. Antes, per exemple, la vila era cap de partit i tenia el seu juzgat i tenia... Era i és, Inga. Però bueno, però ara mateixa... Però la vila de antes. La capital de la Marina Baixa sempre serà la vila. La vila era el jefe de tots els poblets. Teníem el casino, que si el jutjat, coses així. La vila pareixia doble més que Benidorm. Ara Benidorm l'ha deixat a la vila un poquet darrere, no? Vostè sap Benidorm com s'ha fet de gran. Benidorm s'ho han dut tot. A la vila l'han deixat pelar. El que ha anat a Benidorm fa 30 anys o 40 i va ara no el coneix. La vila encara el coneix. Què deu haver passat perquè un poblet xicotet i mariner com Benidorm hagi arribat a convertir-se en esta metròpoli del turisme? Deuen haver-hi més secrets que el sol, la platja i el caràcter hospitalari de la gent, perquè tot això també ho tenen al poble del costat. Per aclarir estos dubtes he quedat a l'Hotel Bali, el més gran d'Europa, amb un benidormer que té molta memòria, sobretot fotogràfica. Benidorm. Allà ho tenim, Tota la immensitat. Quina barbaritat. En anglès es diu Benidorm Spring Forever, primavera constante. Quico, com ha canviat això? Mare meua de comer a comès, no? Ha canviat d'una manera, per a mi, brutal. El que estem veient ara era una platja completament deserta, un desert d'arena, de tarongers, de garrofers i de melers.
I ahir va començar a Benidorm. Van començar a vindre els primers benalejans, que eren alcoians. Per exemple, ahir n'hi ha totes les xarxes d'alcoians. I després ja van començar a vindre els Rodríguez, de Madrid, que venien els 600, en la família, el divendres, deixaven a la dona, a l'abuela i el xiquet i se'n tornaven a Madrid a treballar. I el miracle de Benidorm? El miracle va ser, per mi, el don Pedro Saragossa, en part descanse, que va ser el descobridor, diguem, el promotor de Benidorm. Va fer el primer plan d'ordenació urbana de Benidorm i va dur turistes de Lapònia, d'Escandinàvia. Després ja va començar el Festival de la Canció, que si Julio Iglesias, que si Torre Bruno... Les dones en biquini. Ahí tens la foto de l'artista Pascal Petit, i estava sentat allí, en la curva, i em diu, Keiko, que allà hi ha una senyora en biquini, que això no s'ha vist mai. En francès dic, je suis journaliste, i va fer una foto per vous. No, laissez-moi tranquil, monsieur. Com que la gent tranquil·la? Home, vaig a fora, home. Bueno, pues vale. I quan fa així, jo li faig clac. Tu creus que els de Benidorm d'avui, del segle XXI, tenen encara aquests records, recorden aquest Benidorm antic, o per altre costat penses que han perdut la identitat? És que les persones d'antes n'hi ha molt poquetes i Benidorm no és Benidorm. Benidorm és la capital de la Costa Blanca. Benidorm té més hotels que tot Argèlia junt, i que tot Portugal junt, i que diverses nacions. És una ciutat. Ho comprovem. Com ho vas a comprovar-ho? Ara veuràs. Tinc dos fotos dels anys 50, una de la platja de Ponent de Benidorm i una altra de la Vila Joiosa. Sabran identificar els benidormers la seva platja o hauran perdut definitivament la memòria? ¿Qué no diría que una de las dos playas es la de Benidorm? Esta no, desde luego. Es la gran. Muy antigua, no tengo ni idea. ¿Quién sería de Benidorm? Yo creo que cada de las dos. No, esta. Ay, que no se'n recordeu ja. Esto es Levante, ¿no? Això és la cala, no la cala, això. Per què és No, Levante? eso no es Levante. Això sería el final de la playa de Ponent. Sí, senyor. Esta és Ponent. Ah, Ponent, això és Ponent. I això és la vila. Esta es la playa de Ponent. Chico, no me'n recordo. Pues acertat. Esta és la platja de Ponent. I això és la Vila Joiosa. Ah, la vila. Sí, quan t'ho diuen és molt fàcil, però de tots només dos han encertat quina foto era. Sembla que els de Benidorm sí que han perdut un poc la memòria. Ja la Vila Joiosa els passarà igual? Perquè em parla de l'evolució del poble, he quedat amb Cinto Lloret, filador jubilat. Acaba de vindre de Benidorm i mare meu el que ha canviat del que era Benidorm abans al que és ara, Quan hem vingut a donar-nos compte, Benidorm ens menja. Com eren els pescadors de Benidorm i els pescadors de la vila? És que els de la vila eren pescadors, i els de Benidorm eren pescadors, però capitans de Tarrafa i mariners que dirigien la pesquera esta de l'Almadrava. I per què creus, Cinto, que els de Benidorm van anar deixant la mar i a poc es van dedicar al turisme? Home, perquè és molt més bonico, en vez de mirar un polp, veure aquestes sardines que venien d'allà en biquini, escolta, jo també m'ho havia deixat. El que veig són les casetes de colors d'ací de la vila. Encara es manté aquestes casetes. I això per d'on ve? Sí, el color ja ve de vells que diuen que pintaven la caseta per saber quan venien de la mar. I aquella caseta del coloret, que ligi el fumet de la ximenera, aquelles macases, la meva aquí al costat que té... Era una distracció dels mariners que tenien per ganes d'arribar a casa o el que trobaven. Algú trobaria algun espardenyà, però mira. Això ve bé, això vull dir-te, perquè més d'un vindria un poc contentet i diria, el color esta és ma casa, no? I sí, s'enganyava el color, però li feien dir la cara, li feien entendre. És clar, uns eren mariners i cornuts i els altres pescadors i xocolaters. Uns quasi no han canviat en 50 anys i els altres ja no hi ha qui els reconega. Tot i això, entre tanta torre, he trobat un benidormer que no s'ha deixat portar pels cants de sirena del turisme. Serà un poc sord? Es tracta de l'últim pescador de Benidorm, un home que, malgrat tot, ha decidit continuar la tradició dels seus avantpassats. Josemi. Sí, bon dia. L'últim pescador de Benidorm. Sí, senyor. Com és que ja no queden pescadors a Benidorm? Com Benidorm és un sector turístic molt important, s'ha tirat a fer faena en terra.
I jo, com la mare em dona una llibertat i una vida molt especial, doncs continuo les tradicions de la meva família i d'un poble com Benidorm. Al poble del costat sí que conserven la tradició. També és veritat que conserven la tradició perquè la vila també s'ha quedat ahí una miqueta estancada, Saps? Benidorm ha crescut i la vila s'ha quedat ahí molt paradeta, I són tan bons pescadors els de la vila com diuen ells? Home, són bons, però com el de Benidorm, ninguno. Josemi, a pescar vas tu a soles? Pues no, mira, precisament ara ve un xic a mi que és vilero. Per què no me'l presentes? Home, pues mira, per ahí Però està. no el tens, sí? Per ahí. Anem a veure-lo. Vale. Pepe, per què aquesta tradició pescadora de la vila? En la vila sempre hem sigut mariners i morirem mariners. N'hi ha negoci? Sí, en la vila sí, és una de les llonges més importants que n'hi ha en la província d'Alacant. Com dus tenint un patró de Benidorm? Home, jo ho duc bé, és bon xic. Home, així mane jo sóc el patró i mane jo. És que a donde manda patrón no manda marinero. I mai millor dit, I mai millor dit. Escolteu, jo me n'aniria a alta mar amb vosaltres i en un temps marcat a veure qui pesca més. Si l'últim de Benidorm o la tradició de la vila. Com ho veieu? Jo, perfectament. Encantat. Decidit. Benidorm i la Vila Joiosa se la juguen a la mar i amb les xarxes pel mig. Qui ho farà millor? Ho sabrem al final del programa. Però si hi ha alguna cosa de la qual la Vila Joiosa i Benidorm estan ben orgullosos és de les platges que tenen. Ha arribat el moment de la veritat. Platges de Benidorm contra platges de la Vila. Parlen Ramon i Esteve. Sense por de ferir el contrincant, quines platges són millors? Què pregunta? Les platges no hi ha discussió. Això és una meravella. Nosaltres tenim la platja de l'Almadrava, la del Teiximo, la del Malpàs. Juga. En la vila també tenim molts tipus de platges. En tenim de graveta, en tenim d'arena, en tenim de roquillos. Tens una platja preciosa, la seva graveta, que no necessites ni tavallola per anar a la platja. Cantos rodados sona molt bé, però quan vas anant t'esclaves dins dels peus. Però a veure, tanta diferència hi ha? L'avantatge que tenim allí és que la gent pot triar i pot anar a platgetes molt més xicotetes, estàs en més intimitat i no com ací, que ací vens en l'estiu i necessites un municipal perquè vagi deixant-te pas, que ací tens que anar pegant bacs perquè no hi ha manera d'arribar a la mar de la gent que hi ha. Estàs complicant-me la cosa, Per què ací n'hi ha més? Perquè la platja és millor. I mira si és millor que van donar un tros. No mos enganyem. Un tros no ho sé, però uns quants quilos d'areneta... I és que la Vila Joiosa, amb platges de pedra, es burlava de les platges d'arena de Benidorm. Deien que eren incòmodes. Però el turisme va preferir precisament aquestes platges. I molt prompte la Vila Joiosa es va haver d'engolir l'orgull i omplir les seues d'arena ben fina. I sabeu qui els la va deixar? Vosaltres, els de Benidorm, dieu que l'arena mos l'heu donat. Però l'arena es va agarrar de la Serra Gelat. I la Serra Gelat també és de l'Alfàs. Luego no és sols de vosaltres. Uf, podríem passar 1000 anys i no es posarien d'acord. I si deixem la partida en taules? Nosaltres també li traiem molt de profit a la platja perquè nosaltres fem una cosa que vosaltres mai en la vida sabreu fer, que és el desembarc dels moros i cristians. I ahir sí que li traiem profit, i allí la platja sí que és una cosa molt gran. Serà possible? Neixim d'una i ens clavem en una altra? D'acord, agafem el guant. Quines festes són millors, les de Benidorm o les de la Vila Joiosa? Els moros i cristians de la vila dona compte que són internacionals i tot. I les de Benidorm són més poqueta cosa. Aquí hi ha festa per tot, hi ha carreres, pedestres, hi ha bicicletes, hi ha de tot aquí. I hi ha unes festes que hi ha. Així tots són festes. Bueno, Benidorm té 1000 festes, però la vila té una que guanya totes les de Benidorm. Moros i cristians. Hi ha festes que agarren dels asturians, de no sé què i de no sé quant, però nosaltres tenim les festes de sempre. Com a festes, Benidorm. La vila té les festes que volen copiar tots. Per exemple, en festes de moros cristians, fes la lleteta, el nardo, que és molt típic. El nardo. Ui, la fama que té el nardo. El que no coneixia el nardo, jo crec que no era de la vila. El nardo vilero és una beguda molt popular a la Vila Joiosa. Va néixer als anys 20, al desaparegut bar mercantil.
Els clients, admiradors de la cantant Celia Gámez, van batejar el licor inspirats en la sarsuela Per cert, el Nardo Vilero és cafè granissat amb absenta, així que no abuseu, o acabareu cantant sarsueles... Vileres, és clar. I és que els de la vila solen afegir-li a qualsevol cosa l'apel·latiu vilero. Així, igual que el Nardo Vilero, està la paella vilera, el caldero vilero i, si m'apures, l'amor vilero. Vaig conèixer a la meva parella en la vila. Sí, va vindre al meu bar. Bàsicament, ens agradava molt eixir per la vila, era diferent, canviar, i coneixíem els xics de la vila i anàvem a lligar. Eren molt guapos. És de la vila. Els de la vila són prou més llançats que els de Benidorm. Més valents. A Benidorm, perquè eren més boniques. Les estrangeres, sobretot. Les de la vila són més guapes. Ah, sí? Sí, segur. Tu no, tu eres diferent. És que jo soc una miqueta de la vila. No, el Nardo Vilero l'utilitzem quan no tenim a les dones. Són completament diferents, la beguda i les dones. Els pobles del costat no la tenen en la seva carta com a beguda típica. I no saben beure-la. La gent de fora de la vila no sap beure nardo. Jo visc en el centre de la vila, vull dir, si busquem... Vivia. Veus? Encara sóc de la vila. Vivim en Benidorm. Una pena, però vivim en Benidorm. Les circumstàncies, comoditat, practicitat, economia... Canviarem. Algun dia. Però a la vila no. Canviarem a la vila. A la vila no. Bon dia, senyor. Bon dia, què tal? Menudes horetes, Menudes horetes. Avui és el dia del duel. El sol acaba d'eixir i amb les lleganyes posades ens fem a la mar. Dins ens esperen els pescadors de Benidorm i de la Vila Joiosa. Quan fem el senyal, tindran 5 minuts per a replegar el peix. Ara sabrem quin dels dos pobles sap pescar millor. Ha arribat l'hora de replegar les xarxes. Homes de la mar de la Vila i de Benidorm, preparats? Temps! Vinga, va, que teniu molt poc de temps. Va, que el temps passa volant a la mar, no us encanteu. Queda ja molt poc de temps, ràpid! 5, 4, 3, 2, 1, temps! Ara hem d'anar fins a la llotja de la Vila Joiosa a pesar el peix. I al moll de la vila anem a descobrir els dos sobres. En primer lloc obrirem el de Benidorm. 20 quilos amb 6. I els de la vila han fet 29! Mira com estan de contents els de la vila. Ja podíeu, ja. Éreu 6 contra 1. Hem passat uns grans dies per ací, i tant a la vila com a Benidorm ens han rebut amb els braços oberts. I és que ja siga amb gratacels o cases pintades, els mariners i els pescadors ens han demostrat que este és un bon lloc per a enamorar-se, disfrutar i quedar-se. Un lloc on vingues d'on vingues, sempre seràs ben rebut. És així o no? Sí? Pues, senyor Che, qui ve per ahí? Sí. Després de tanta platja, gratacels i pescadors, estic rebentat. Jo crec que tinc ben guanyada la jubilació. I quin millor lloc a Benidorm per a disfrutar-la. No pot ser! És María Jesús! María Jesús i su acordeón, el meu ídol d'infantesa! María Jesús! Hola. ¿Qué pasa? No esperava jo trobar-te per ací. I l'acordeón? Pues no l'ha portat. Està en casa, jo he estat passejant un poquet i està en casa. El que sí que tinc jo és una autèntica... El disco de los pajaritos. Me'l dediques? El vinilo, me cachis, clar que sí. Moltes gràcies. I un petó molt gran, Que vaja bé. Moltes gràcies. Gràcies a tu. Hasta pronto. Adéu. Gràcies. Adéu. No m'ho puc creure.